Si volem convertir un nombre hexadecimal a binari, imaginem que el nostre nombre és el A0Z F, el primer que hauríem de fer és tindre clares les equivalències entre els números en hexadecimal i els nombres binaris. Doncs, si posem aquí, per exemple, que aquesta columna serà per als hexadecimals i aquesta per als binaris, doncs quan tenim un 0, l'equivalència en binari és un 0 igual. Quan tenim un 1, l'equivalència és un 1 en binari. Quan tenim un 2 en hexadecimal, l'equivalència és aquesta. Si tenim un 3, serà aquesta. Per el 4, aquí. Pel 5, pel 6, pel 7, el 8, el 9, la A, perquè recordem que en hexadecimal després del 9 ve la A, serà pel B, pel C, pel D, per l'E i finalment per la F. Bé, tenint ja aquesta taula d'equivalències, fer la traslació és molt senzill. Agafem cadascun dels dígits del nombre hexadecimal, la A, i busquem el seu equivalent. Per la A sabem que li correspon el 1,0, 1,0. Pel 0, aquest és fàcil, 0. Pel 7, i finalment per la F, aleshores només hem d'ajuntar-los i la traducció seria i aquí tenim la traducció de A0ZF a binari.